El nombre d'interns als 7 centres de menors catalans ha augmentat un 19% en menys de 2 anys. Aquest increment respon majoritàriament a l'ingrés dels joves migrants que viuen al carrer sols i que acaben cometent algun delicte. Actualment els centres de menors catalans estan al 84% d'ocupació. Hi ha 253 interns. Una de les raons de l'increment del 19%. És evident que aquest petit repunt té a veure amb nois sobretot, que no tenen estructures familiars. Del total, 73, el 29%, són arribats a Catalunya que vivien al carrer, no tenen família aquí, no parlaven català ni castellà i no tenien formació. L'Otman fa 7 mesos que és a Can Llupià, treballa al taller de bicis. Está aprendiendo cosas para conducir de que era terminarlo en un taller fuera. El primer que els ensenyen és a fer-se responsables dels seus actes. Les estadístiques diuen que el 70% no reincideixen. I ja que estàs aquí, poder-ho entendre com una oportunitat. Si continua augmentant el nombre d'interns, Justícia es planteja reobrir només per a noies al centre de Mollet del Vallès.